I els ensenyarem nosaltres. Què vol dir? Ser l'enemic d'una banda com la nostra. Una vegada em van voler reclutar a mi. 16 flors. Tu deus ser el famós capità pirata del barret de palla, oi? Monkey D. Rufy. Au, vinga, no correu tant, nois. Encara no tinc cap raó per enfrontar-me a vosaltres. Aquests volen... Aquests paios són uns monstres!